Mireu endavant, compte amb el Pilar. Vinga, molt bé. Vinga, molt bé. Anem amb compte, amb compte. Molt bé, vinga, va. Molt bé, vamos. Muy
Vinga, Pau! Molt bé, vinga. La volta, molt bé. Vamos ràpid. Molt bé. Vinga, molt bé. Molt bé. Vinga, molt bé. Aigua, molt bé. Vinga, molt bé. Compte, jo... Muy bien. Mira, ahora tienes aquí, ¿vale?